Hola, bona tarda. Benvinguts a una nova conferència del programa Enlluernats per París, que és, com saben, el programa d'activitats que acompanya l'exposició de Montmartre a Montparnasse, artistes catalans a París. Estem a la recta final de l'exposició i, per tant, també a la recta final de les activitats que l'acompanyen. Saben que en la targeta que troben a les cadires tenen la relació de les activitats que encara queden. Destaquem la que tenim el dijous de la setmana que ve, que tindrem l'actor Ramon Madaula interpretant textos de Santiago Rossinyol amb acompanyament de piano de música d'Eric Satie. Això serà en aquesta mateixa sala el dia 20 a les 7 de la tarda. I avui el que tenim són les nostres companyes del museu, la Helena Llorenç i la Núria Oms, que són les conservadores del museu, que coneixen perfectament la col·lecció del museu, lògicament, i també les obres la història i l'obra de Picasso en general. Elles ens parlaran del Bateau Lavoir, aquest espai a Montmartre que va ser punt de trobada, espai de convivència i també de creació per artistes de la bohèmia parisina i on, lògicament, Picasso també va ser-hi. Així és que els hi passo la paraula. Moltes gràcies per venir. Gràcies, Yolanda. Molt bona tarda a tothom. Gràcies. El 12 de maig del 1970 sucumbia sota les flames el cèlebre Bateau Lavoir, l'acròpolis del cubisme, tal com l'anomenava el poeta Marc Jacob. Tot just 5 mesos abans havia estat classificat com a monument històric per iniciativa d'André Malraux, aleshores ministre de Cultura, i hi havia la intenció de restaurar-lo. Tanmateix, la fragilitat de l'edifici, un laberint fet amb taulons de fusta i vidre que cap companyia volia assegurar contra el risc d'incendis, no va poder esquivar la fi que la seva pròpia naturalesa convocava, i així s'esvaïa, amb fum i cendres, un dels majors centres d'experimentació i creació artística del primer decenni del segle XX. Només en va sobreviure la carcassa de maó restaurada el 1978 i habilitada per encabir-hi 25 nous tallers. El Bateau Lavoir va ser una residència d'artistes situada al número 13 del carrer Ravignan, més tard plaça Ravignan i avui plaça Émile Godot, al cor del turó de Montmartre. Originalment es coneixia amb el nom de Maison du Trappeur, és a dir, la casa del caçador. S'ha atribuït la invenció del sobrenom Bateau Lavoir als poetes Marc Jacob i André Salmon. Els Bateau Lavoirs eren barcasses ancorades a la riba d'un riu o d'un canal que funcionaven com a safarejos públics. Al segle XIX n'hi havia diverses amarrades al Sena. Marc Jacob va posar-li aquest nom per la quantitat de roba estesa que hi va veure la primera vegada que hi va anar. André Salmon perquè deia que ressonava com la coberta d'un vaixell. A finals del segle XIX, Montmartre encara era una zona eminentment rural, amb un parc al peu del turó i tot de carrerons que serpentejaven fins al cim, on s'havia començat a construir l'església del Sagrat Cor. Montmartre va ser un dels barris de la perifèria on es van refugiar els desnonats dels carrers medievals del centre de París que a mitjan de segle, seguint els aires higienistes, s'havien enderrocat per deixar pas a places i grans avingudes que havien de foragitar tant el còlera i la tuberculosi com les ganes de construir barricades i que serien receptores, al seu torn, de les ànsies constructores dels promotors immobiliaris. A Montmartre va aparèixer un corrent bohemi, contestatari i anarquista que suposava els valors subjacents a la ciutat centralista i de disseny racional que va trobar la seva caixa de ressonància en les grans exposicions universals que es van explicar aquí en la conferència de fa uns dies. Montmartre era llavors un lloc més perillós que no pas pintoresc, on la policia feia ràtzies esporàdiques i confeccionava detallades fitxes policials sobre tot individu que els semblés mínimament sospitós. L'origen de l'edifici del Bateau Lavoir és incert. Algunes fonts apunten que antigament havia estat una antiga fàbrica de pianos. En tot cas, el que sí que s'ha pogut establir és que al darrer terç del segle XIX pertanyia a un serraller anomenat Maillard François Sébastien, les inicials del nom del qual, MFS, encara avui es poden veure en ferro forjat al capdamunt de la porta d'entrada. A finals de segle,
L'immoble va canviar de mans i el nou propietari, un cert Monsieur Thibouville, va demanar a l'arquitecte Paul Basser que el transformés en estudis d'artistes. D'entrada, calia considerar que la finca s'havia construït sobre la falda del turó, així que, vista des del carrer Rabignan, només tenia una planta, mentre que vista per darrere, des del carrer Garró, en tenia 4. L'entrada era al carrer Rabignan i per accedir als altres pisos calia baixar les escales en comptes de pujar-les i aquest desnivell contribuïa a causar una certa desorientació. Basser va subdividir l'espai amb taulons i escales de fusta que definien les diferents estances i els diferents pisos. A causa de la seva negligència, o gràcies a la seva fantasia, en alguns punts de la casa van quedar-hi buits misteriosos i espais sense cap finalitat aparent, cosa que li donava un aspecte entre atractiu i rònec. Els passadissos s'entrecreuaven en angle recte, les portes se succeïen en desordre, més grosses, més petites, més desgavellades o menys. Les escales cruixien i la font petita del replà, on tothom anava a buscar aigua, estava rovellada i plena de tosca. La construcció d'aquest laberint era tan dolenta que les parets de fusta traspuaven humitat i una olor de florit ho impregnava tot. A l'hivern hi feia un fred glacial i a l'estiu era una sauna. No hi havia gas ni electricitat. Picasso, que durant un temps va tenir per costum pintar de nits, s'il·luminava amb un llum de petroli i amb espelmes. Estrictament parlant, el Bateau Lavoir estava constituït per 3 edificis, tal com es pot veure en aquest esquema. La construcció del número 13, de la que acabem de parlar, la casa de la cantonada, que era on vivia la portera, i 4 tallers que tenien l'entrada al carrer d'Orchamps. Gràcies a Fernando Olivier, que va ser la primera companya de Picasso, com hem tingut ocasió de veure a l'exposició que el museu li ha dedicat recentment, tenim informació de primera mà de com era la vida al Bateau Lavoir recollida als seus 2 llibres de records. El Bateau Lavoir és 3 cossos d'edificis habitats sobretot per artistes pobres, joves i plens d'ambició. Es troba al número 13 de la plaça Rabignan, on hi ha alguns tallers a la planta baixa i d'altres a sota, als quals s'accedeix per una escala de fusta sonora i polsosa. Al peu de l'escala, una única font pels 12 inquilins. Darrere la font, a la dreta, un passadís pudent que du a l'únic vàter, un racó negre amb una porta que no es pot tancar perquè no té balda i que bat amb el més mínim corrent d'aire, és a dir, cada vegada que s'obre el portal de fusta del carrer. El passadís estret està il·luminat per un sostre de vida enreixat. La vidriera, que està negra de pols acumulada des de temps immemorials, es prolonga per les vidrieres dels tallers de la planta baixa. Estranya i sòrdida casa on ressonen del matí a la nit els sorolls més diversos. Discussions, cants, exclamacions, crits, estrèpit de cubells que algú buida i deixa caure bruscament a terra. Soroll de gerros a la font, portes que es tanquen de cop, gemecs equívocs que travessen les portes d'aquests estudis que tenen taulons per parets. Riures i plors, se sent tot ressona sense cap mena de discreció. L'any 1953, Blaise Cendrars va seguir els passos de Modigliani per Montmartre en una filmació de la qual us projectem 2 minuts. Cendrars es passeja per l'interior del Bateau Lavoir, on Modigliani va allotjar-se breument el 1908. Tot i que la pel·lícula és molt posterior a l'estada de Picasso, no devia haver canviat gaire i dona una idea bastant clara de com devia ser l'espai. Lavoir à Montmartre. Après 40 ans d'absence, Blaise Cendrars est revenu. Il cherche à notre place. Mais que reste-t-il de tous ceux qui vivaient là? Que reste-t-il des Juins gris, Mac Jacob, Van Dongen? Picasso lui-même a changé de quartier.
La porte de Modigliani ne s'ouvre pas. Le bateau Lavoir n'est plus qu'une épave, et les souvenirs qui y demeurent sont des hiéroglyphes difficiles à déchiffrer sans lumière. Alors, Blaise Cendrars, pour retrouver un peu Modigliani, s'en va vers ceux qui l'ont connu. Vistes les característiques de l'habitatge, no és difícil deduir que els lloguers eren baixos i que, per tant, els estudis de seguida es van ocupar, principalment per artistes. El primer que va fer entrar el bateau Lavoir a la història de l'art va ser el pintor Maxime Maufra, que s'hi va instal·lar el 1892. Maufra havia fet amistat amb Paul Gauguin i, de resultes, aquest es va convertir en un visitant assidu entre el 1893 i el 1895 abans d'embarcar-se definitivament cap a la Polinèsia francesa. També en aquells anys, l'aleshores jove poeta i dramaturg Paul Fort reclutava alguns dels inquilins per pintar els decorats de les seves produccions simbolistes al Théâtre de l'Opéra, que no era gaire lluny d'allà, i on es va estrenar el 1896 Un Bourrois d'Alfred Jarry, al qual el museu dedicarà una exposició aquesta tardor. L'escultor i ceramista basc Paco Durrio, que també era amic de Gauguin i de qui atresorava una important col·lecció d'obres, s'hi va instal·lar el 1901 i ben aviat hi va atraure els pintors catalans Ricard Canals i Joaquim Sunyer. Picasso hi arribaria a l'abril del 1904 per fer realitat el somni que havia perseguit des de jove d'establir-se a París, llavors la capital mundial de l'art, on desembarcaven els joves europeus amb aspiracions a fer-se un nom a l'escena artística internacional. Tinguem ben present que Picasso i els seus amics catalans coneixien de primera mà tot allò que calia saber del món de l'art parisenc, tant de l'establishment com de l'alternatiu, sobretot perquè els quatre gats del tombant de segle els ho havien sentit explicar a la generació de tertulians anterior a la seva, el Rossinyol, Casas, Utrillo o Romeu, tots ells bohemis il·lustres del Turó de Montmartre els primers anys de la dècada de 1890. I com és que Picasso i el seu amic Sebastià Junyent Vidal, amb qui van prendre el viatge a París el 12 d'abril del 1904, com testimonia aquesta simpàtica auca que conservem al museu, van anar a raure al bateau Lavoir? Doncs la resposta és tan simple com perquè sabien que quedava un taller buit, el que deixava lliure Paco Durrio, a qui a Picasso havia conegut el 1901 a París. Diguem de passada que és gràcies a la seva col·lecció d'obres de Gauguin que Picasso va entrar en contacte directe amb l'obra revolucionària d'aquest artista. Dit d'una altra manera, com que aquella era la quarta vegada en 3 anys i mig que Picasso trepitjava París, a la ciutat ja hi tenia teixida una xarxa de coneixences i d'amistats prou tupida com per recórrer-hi en el moment precís que va decidir instal·lar-s'hi per sempre. I no és sobrer recordar que en les seves anteriors estades a París el 1900, el 1901 i el 1902, les connexions catalanes són les que precisament li van permetre moure's amb una certa seguretat per una metròpoli que, d'entrada, com a nouvingut que era, li podia ser hostil. Al 1900, ho veiem només entrar a l'exposició temporal, se n'hi va anar amb els seus amics Casagemes i Pallarès per visitar l'exposició universal i en va tornar amb un contracte sota el braç amb un marxant català, Pere Manyac, que li va procurar les primeres vendes, li oferia el primer sou i li va organitzar per a l'any següent la primera exposició individual a la capital francesa, ni més ni menys que la famosa galeria d'Ambrose Vollard. En aquest primer viatge, Picasso va acabar ocupant el taller que Isidre Nonell tenia a Montmartre, al carrer Gabriel número 49, i que li cedí perquè se'n tornava a Barcelona. I l'any següent s'aixoplugà de nou a Montmartre, aquest cop a casa de Manyac, al Boulevard de Clichy. I no va deixar de freqüentar els catalans que hi estaven instal·lats, amb els quals gairebé diàriament es trobava al Cafè La Lorraine de Montparnasse. Creuar a peu la ciutat del nord a sud per anar de Montmartre a Montparnasse o viceversa era un pelegrinatge habitual per als artistes i escriptors de la bohèmia parisenca de la Belle Époque. Manolo Hugué, Mateu Fernández de Soto i Emili Fontbona, Jaume Sabartés, els germans González, Joan i Juli,
o Ramon Pichot són alguns dels habituals del cafè La Lorraine. Són, de fet, la primera colla de Picasso a París, o, si es vol, l'extensió a París de la colla barcelonina d'un jove per a qui l'amistat era un valor irrenunciable i, sobretot, un motor de creació. I com passa sempre en totes les colles, que els integrants van i venen, entren i surten, segons les circumstàncies i segons el moment, la colla de Picasso a París també va anar incorporant nous membres i en va perdre d'altres pel camí. En aquests anys previs a la seva instal·lació definitiva a la capital, crida especialment l'atenció que Picasso no sentís la necessitat d'eixamplar aquest cercle d'amistats estretes més enllà dels catalans i dels espanyols residents a París. No hi ha dubte que el fet que fossin estades curtes o relativament curtes, com la del 1901, i el fet que el coneixement que tenia de l'idioma fos encara força imperfecte van contribuir-hi en gran mesura. Tot això va fer un tomb el 1904, gràcies en part al Bateau Lavoir, com veurem de seguida, però sobretot al destí, que va voler que el 1901 Marc Jacob entrés a formar part de la vida de Picasso. El poeta, que aleshores encara no ho era oficialment i malvivia d'escriure crítiques d'art, va voler fer la coneixença de l'artista que havia exposat aquelles 64 obres a la Galeria de Bollard, de tant com l'havien meravellat. La connexió entre tots dos joves fou instantània. Així ho relatava molts anys després el mateix Jacob. Picasso sabia tant de francès com jo d'espanyol, però ens vam mirar i ens vam donar la mà amb entusiasme. Això va tenir lloc en un gran estudi, a la plaça Clichy, on uns espanyols estaven asseguts a terra menjant i fent-la petar. L'endemà tots van venir a casa meva i Picasso em va pintar un retrat, avui perdut o tapat, envoltat dels meus llibres i davant d'un gran foc a terra. Recordo que li vaig donar una xilografia de Doré que encara té. També va admirar les meves estampes de Pinal i totes les meves litografies de Daumier. Li ho vaig donar tot. Em sembla que ho va perdre. Aquella nit, Picasso i jo vam estar parlant amb signes fins que es va fer de dia. En l'imaginari de Marc Jacob, aquella nit fou també la del seu baptisme com a poeta. Al cap dels anys, li agradava explicar que, després d'haver-li recitat una bona colla de poemes, Picasso l'havia encoratjat a perseguir la seva ambició poètica. És a aquestes paraules a què dec tota la meva carrera. Per a Picasso, comptar amb l'amistat i la complicitat de Marc Jacob li va suposar, en primer lloc, sentir-se menys foraster en terra estrangera, però sobretot li va obrir les portes a la cultura francesa, li va permetre fer una immersió en la llengua i la literatura franceses. Imaginem-nos què ha de ser aprendre un idioma de la mà d'un poeta i entrar per la porta gran en la poesia francesa moderna. L'aliança, si ho podem dir així, entre poesia i pintura, entre poetes i pintors, que tant havia de marcar el destí de Picasso i dels seus amics poetes, així com de la pintura i la poesia dels primers anys del segle XX, es va forjar llavors. Però molt probablement no hauria estat tan fructífera ni hauria sacsejat tant de dalt a baix el panorama artístic i literari si no hagués estat per les extensions i les ramificacions que aquesta aliança va viure en molt pocs anys i que, sens dubte, la vida en comunitat del Bateau Lavoir va propiciar i en molts moments potenciar. Quan Picasso va arribar al Bateau Lavoir, Marc Jacob ja s'havia traslladat al districte 18è, a Montmartre, circumstància que va facilitar que es poguessin veure diàriament com en les anteriors estades. I, a més, Picasso va continuar comptant amb la xarxa d'amics catalans i espanyols que residien a la ciutat. Per acabar-ho d'adobar, i com ja hem dit abans, hi havia dos artistes catalans a la colla d'en Nonell, en Ricard Canals, que no va tardar gaire a marxar-ne, i en Joaquim Sunyer, els quals Picasso degué conèixer en un dels seus viatges anteriors a París. Tant l'un com l'altre es guanyaven mig bé la vida. En Canals a base de pintar espanyolades per al marxant Duran Roel i en Sunyer copsant en teles i planxes de gravat la vida moderna dels carrers de París que amb esforç aconseguia col·locar. L'un i l'altre estaven aparellats amb dues amigues, totes dues models professionals, amb la Benedetta Bianco en Canals i amb la Fernanda Olivier en Sunyer. No explicarem aquí la història d'aquestes dues parelles ni, sobretot, com va ser que Picasso va acabar robant el cor de Fernanda, perquè això ha estat objecte, com hem dit, d'una exposició recent aquí al museu i no hi volem insistir.
Només deixarem dit que a partir del setembre del 1905, Fernando Olivier es va instal·lar al taller de Picasso, de manera que l'artista va poder comptar a partir de llavors amb un coixí emocional important i amb una companya de viatge, model i testimoni de l'extraordinària travessia artística que havia de fer entre el 1905 i el 1912, l'any en què es van separar definitivament. L'estudi de Picasso estava a l'alçada del carrer Rabignan, al final del passadís de la dreta del portal de l'entrada. És la porta de la dreta d'aquesta fotografia. Era un estudi força gran, amb un sostre de grans bigues ennegrides, i tenia bona llum gràcies a una filera de finestres que donaven a la part del darrere, al carrer Garró. 60 anys després d'haver-hi viscut i a petició de Palau i Fabra, Picasso va fer un croquis del seu taller. Pràcticament no hi havia mobles, com era el cas de la majoria dels estudis. S'hi aprecia una petita habitació amb un llit, que els amics de Picasso anomenaven amb sorna la cambra de la minyona, i a continuació l'espai on Picasso treballava, que Fernando Olivier descriu així. Un somier amb 4 potes en un racó, una estufeta de ferro rovellat sobre la qual hi havia una gibrella de fang que feia de lavabo. Al costat, damunt una taula de fusta de pi, hi havia una tovallola i un tros de sabó. En un altre racó, una maleta pintada de negre feia de seient no gaire còmode. Una cadira de palla, cavallets, teles de totes les mides, tubs de colors escampats per terra, pinzells, flascons per benzina, una palangana per l'aiguafort, no hi havia cortines. Les descripcions del taller de Picasso que ens han arribat són molt semblants. El desordre sembla que era important. Teles i vestidors recolzats a les parets, fins i tot damunt del llit, carpetes plenes de dibuixos i d'esbossos, piles de revistes, brutícia de tota mena. Com s'insinua també en aquest dibuix d'Enric Casanovas que es pot veure a l'exposició temporal. Al cap de poc d'haver-s'hi instal·lat, Picasso va fer un aiguafort assistit dels consells tècnics de Ricard Canals que Fernanda descriu a les seves memòries. En una taula d'una taverna hi ha asseguts un home i una dona i d'aquesta famèlica parella se'n desprèn una intensa impressió de misèria i d'alcoholisme, d'un realisme esglaiador. I és que Picasso, quan va arribar a París, aquell 1904, ho va fer amb les seves teles blaves com a únic equipatge, centrat com estava des de feia més de 2 anys a retratar la misèria i el patiment dels individus que viuen en la marginalitat. Aquest àpat frugal, que curiosament està fet sobre una planxa de zenc, com el pintor Joan González hi havia començat a gravar un paisatge, com s'intueix a l'angle superior dret, és un primer cant del cigne, si se'ns permet l'expressió, de l'època blava, un cim del qual Picasso, a mesura que s'acosta al final de l'any, sembla voler començar a davallar. De mica en mica entren en l'escena pictòrica nous personatges que l'artista ha descobert en aquesta nova pàtria que és Montmartre i que s'expandeix més enllà del Bateau Lavoir en una xarxa de llocs de trobada i de distracció. Un dels punts més freqüentats era l'Elapena Gil, o Chez Fredé, com l'anomenaven els parroquians, una barreja de gent de l'AMPA i d'artistes i escriptors. Fredé era Frederic Gerard, el qual va convertir l'Elapena Gil en un lloc imprescindible per a la bohèmia artística de Montmartre. Tot un personatge, ell mateix vestit a mig camí entre Robinson Crusoe i un caçador d'Alaska, interpretava romanços acompanyant-se d'una guitarra, sembla que amb més passió que talent. Tenia un corp que a l'estiu del 1904 Picasso va immortalitzar en executar les 2 versions de Dona del corp que el representen amb Marguerite Luc, la fillastra de Fredé. Aquestes 2 obres se situen a la fi del període blau, tal com es pot veure en l'exageració de les extremitats de Marguerite, a la vegada que deixen intuir la fi de la monocromia blava. Fredé també oferia àpats i begudes als artistes amb dificultats econòmiques a canvi d'una cançó, d'una obra d'art o d'un poema. Molts dels artistes, inclòs Picasso, tenien algunes de les seves obres penjades a la paret del local, com és el cas d'aquest L'Elapena Gil del 1905, ara una icona de la vida al París bohemi del principis del segle passat. Picasso s'hi representa vestit d'arlequí al costat de Germaine, la model per a qui Casagemas es va suïcidar el 1901 i de qui Picasso també va ser amant durant un temps. Al fons, Fredé, amb un barret de caçador, toca la guitarra.
Un altre dels locals que Picasso freqüentava era el Circ Medrano. Fernando Olivier evocava que hi anaven 3 o fins i tot 4 cops a la setmana i que Picasso reia corcabols com si fos un infant. No hi solien anar sols, sovint se'ls afegia la colla del Bateau Lavoir. Picasso gaudia no tan sols de l'espectacle en si, sinó també de fer-se amb la trup de pallassos, acròbates i saltimbanquis. Al costat dels nous personatges que entren en l'escena pictòrica, al començament del 1905 entren a la vida de Picasso 2 poetes més que convertirien el taller de l'artista al Bateau Lavoir en un rendez-vous de poètes, tal com ell mateix va escriure amb guix blau a la porta, un lloc de trobada de poetes. Primer va ser Guillaume Apollinaire, poc després va venir André Salmon. I amb aquest xoc poètic, Picasso va començar a virar les seves obres d'unes tonalitats més càlides i el seu món es va començar a poblar de saltimbanquis, arlequins i tota classe de personatges circenses que tan bé coneixia del Medrano. El 1912, Apollinaire recordava així el Picasso que va conèixer el 1905. Picasso vivia en aquesta singular casa de fusta del carrer Rabignan, on van viure tants artistes que avui són famosos o estan a punt de ser-ho. El vaig conèixer allà l'any 1905. La seva fama encara no s'havia estès més enllà dels límits de l'abut. La granota blava de mecànic que duia, les seves paraules de vegades cruels i la raresa del seu art eren conegudes a tot Montmartre. El seu estudi, ple de teles que representaven arlequins, místics, de dibuixos que la gent trepitjava i tenia tot el dret a endur-se, era el lloc de trobada de tots els artistes joves, de tots els poetes joves. Picasso deixà un relat més concret d'aquest moment. Va ser a través del baró Molet que vaig conèixer Guillaume Apollinaire. Un dia em va portar a un bar prop de l'estació Sant Lazar, a l'Austins, al carrer d'Amsterdam, que freqüentava el poeta, i fou en aquest mateix bar que jo també li vaig presentar en Max Jacob. Un extrem aquest que confirmava també el baró Molet a les seves memòries. Jean Molet era un personatge bohemi, amic d'Apollinaire, habitual de les tertúlies literàries del país de la Belle Époque i que havia conegut Picasso a través de Manolo Huguet. En aquest punt volem subratllar el paper de Cicerona que va jugar Manolo en aquests moments inicials de Picasso a París. La naturalesa irreverent, descarada i fresca de Manolo el portà a viure a la bona de Déu i a tenir amistats des de l'Ampa fins al tot París literari. I de la mà de Manolo, molt pocs dies després, va creuar la porta del taller de Picasso el tercer poeta, André Salmon. Tot vestit de blau, el blau dels mecànics. Picasso pintava en blau a la llum d'una espelma. En aquella època de la meva vida, en aquell moment de la meva joventut, la meva experiència pictòrica era escassa. No vaig saber reconèixer immediatament les qualitats precises i definibles que les igualaven potencialment a les dels mestres indiscutibles. Em vaig sentir aclaparat per la revelació d'un univers nou. És a partir d'aquest dia que va començar l'època en què pintors i poetes es van influenciar mútuament. I si hi va haver una influència especialment productiva, va ser precisament la que es va establir entre Picasso i Apollinaire, poeta brillant i de cultura vasta que va acompanyar Picasso en el trànsit d'allunyar-se cada cop més de la representació estrictament naturalista i narrativa per abraçar una pintura més poètica i simbòlica i, doncs, cada cop més centrada en si mateixa en aspectes d'ordre formal. Aquell 1905, la pintura de Picasso és envaïda, com hem dit, per saltimbanquis i personatges del món del circ i també de la comèdia de l'arte com Arlequí, a la condició arran dels quals Picasso, tant com Apollinaire, hi identifica la condició pròpia de l'artista modern. Família de saltimbanquis és l'obra que culmina aquest període, una metàfora tenyida de melanconia de la condició subalterna de l'artista en la societat burgesa, de la qual les estretors del Bateau Lavoir n'eren un recordatori diari. La poesia d'Apollinaire s'alimentà simbiòticament d'aquest univers i en alguns dels seus versos reverbera la imatge d'aquests estrangers ambulants que han quedat com congelats en un no lloc. Fem un petit parèntesi ara per abordar un aspecte poc conegut de Picasso que comença aquest 1905.
A la Closerie de Lilas, un cafè de Montparnasse on Paul Fort organitzava unes vetllades literàries, Picasso i els seus amics van conèixer una parella de fumadors d'opi. Picasso, sempre mogut per la curiositat i l'avidesa d'experiències noves, va iniciar-se en el consum d'aquesta droga. Segons els records de Fernand Olivier, fumaven un parell o 3 de vegades a la setmana. Així descriu aquelles trobades al Bateau Lavoir. Els amics, el nombre variava, però sempre hi havia algú altre, s'asseien en estores de palla i passaven moltes estones agradables en un ambient d'afinada intel·ligència i subtilesa. Hi solia haver te fet amb llimona, conversa i una sensació de satisfacció plaent. Tot semblava adquirir una bellesa i noblesa especials. Sentíem afecte per tota la humanitat immersos en aquella llum tènue de la gran làmpada de petroli, l'únic llum de l'estança. De vegades, si el llum s'apagava, només quedava el parpelleig de la llàntia d'opi per abocar els seus raigs furtius sobre unes quantes cares cansades. Les nits s'esvaïen en una intimitat càlida i propera, despullades de tota mena d'emocions i de desitjos obscurs. Hi havia debats sobre pintura i literatura que semblaven acolorits per una sensibilitat nova i enrarida. No és fàcil de dir si la pintura de Picasso d'aquell temps se'n va veure influïda. Potser el jove obrer coronat de flors de noi en pipa, pintat a finals de 1905, vestit amb una granota de color blau com la que duia Picasso mentre treballava, potser podria estar no sota els efectes del tabac, sinó de la droga, si tenim en compte la seva mirada perduda i absent. En tot cas, el consum d'opi es va acabar en sec el juny de 1908, després del suïcidi de Georg Pigels, un jove artista alemany allotjat al Bateau Lavoir. Uns dies després d'una sessió moguda en què va prendre successivament èter, haixix i opi, es va penjar al seu taller, veí del de Picasso. I l'endemà va ser Picasso qui el va despenjar. El xoc va ser tal que, com rememora Fernand Olivier, allò els va servir de lliçó i van decidir que a partir de llavors no tocarien la droga mai més. Tancat el parèntesi dels paradisos artificials, tornem breument al 1905 per assenyalar que, malgrat la precarietat material a la qual al·ludíem, la carrera de Picasso va començar a emprendre el vol de forma lenta i discreta, però segura. Amb la convicció que el camí escollit era irrenunciable, i potser intuint que acabaria donant els seus fruits, Picasso treballava i cercava amb tenacitat, convençut com estava que artistes i poetes estaven cridats a trobar noves formes artístiques i literàries d'acord amb el nou món que se'ls descloïa davant els ulls. I de mica en mica, també de forma discreta però segura, es va anar engrandint l'obertura amb què la societat al seu voltant observava i assimilava aquell art nou. I és per això que l'exposició que Picasso va inaugurar a la Galeria Serrurier del Boulevard Haussmann a finals de febrer d'aquell any, on va presentar 34 obres centrades sobretot en la temàtica dels saltimbanquis, aquella exposició, doncs, va copsar l'atenció dels visitants i va despertar bones crítiques en els cercles més avançats. Diguem de passada que l'aliança amb Apollinaire va ser providencial per la difusió entusiasta d'aquesta nova maniera. I és per això també que alguns dels col·leccionistes que ja havien apostat per ell el 1901 a l'exposició Vollard, com el conseller d'Estat Olivier Sinclair, van seguir confiant en el seu talent i li van comprar obra, en el seu cas, La dona del corb que acabem de veure. I és per això també que les pintures i els pastels de Picasso van cridar l'atenció de nous col·leccionistes i amants de l'art, d'entre els quals n'hem de destacar uns amb nom i cognoms, Leo i Gertrude Stein, per tal com la irrupció que van fer en la vida i la trajectòria de Picasso havia de canviar-ne el rumb en molt sentit. Leo Stein, crític d'art i col·leccionista nord-americà que disposava, juntament amb la seva germana escriptora Gertrude, d'una fortuna familiar gens menyspreable, va comprar el seu primer Picasso, aquesta família de saltimbanquis amb un mono, a finals de 1905 i ho va fer al local del marxant d'art Clovis Sagó, al número 46 del carrer Lafitte, uns números més enllà d'on tenien la seva galeria Durand Ruel i Vollard. Pocs dies després va convèncer la seva germana Gertrude perquè anessin plegats a la galeria de Sagot
a veure un altre Picasso, la noia de la panera de flors. A Gertrude no li va agradar la pintura, però malgrat això Leo la va comprar per la col·lecció que tenien en comú. Els Stein, que havien començat a col·leccionar art modern amb artistes com Cézanne, Van Gogh i Gauguin, havien fet un salt en el seu compromís amb la nova pintura comprant, poc abans del seu primer Picasso, el retrat fubista de Madame Matisse, que havia causat escàndol al Saló de Tardor. I aquest compromís ja no va tenir aturador, com demostren aquestes imatges de l'interior del seu apartament del número 27 del carrer Fleury, a Montparnasse, convertit amb el temps en la seu d'un saló, per on hi passava la flor innata del món de l'art i la cultura del moment. No ens hi aturarem en aquest tema, perquè aquest tema donaria per una altra conferència. Per tant, poc després d'haver adquirit els Picassos, els Stein van voler conèixer l'artista i per la intermediació d'Henri Pierre Rocher van presentar-se al Bateau Lavoir. Que en marxessin havent comprat obres per valor de 800 francs dona la idea del paper clau, i no només econòmic, que van jugar en l'evolució de l'art de Picasso. Fernando Olivier recordava aquell dia així. Un dia Picasso va tenir la sorpresa de veure arribar dos germans americans. Formaven una estranya parella. Ell amb aire de professor, calb, amb ulleres d'or, llarga barba, amb reflexos vermellosos i mirada astuta. Ella, grassa, baixa, corpulenta, amb una fisonomia bonica i uns ulls intel·ligents i espirituals. Tots dos anaven vestits amb vellut de canonet marró i amb sandàlies com les de Raymond Duncan, de qui eren amics. Massa intel·ligents per preocupar-se de si feien el ridícul, massa segurs de si mateixos per preocupar-se del que poguessin pensar els altres. Comprenien la pintura moderna, el seu valor artístic i la influència que podia exercir. Valoraven amb intel·ligència i tenien el que podem dir olfacte. Van convidar Picasso a sopar i la resta dels seus amics a assistir a les vetllades que tenien lloc a casa seva els dissabtes. Introduir-se en el cercle dels Stein aquell 1905 va suposar, doncs, un gir decisiu en el capital relacional de Picasso. Diguem només, per exemple, que en aquell apartament al costat del Luxemburg hi va conèixer Matisse, el seu etern mirall. Un gir que aniria acompanyat, a partir de la primavera i estiu del 1906, d'una intensificació de la seva recerca per trobar una nova manera de dir les coses per mitjans estrictament plàstics, desempallegant-se de tota referència literària. No és pas casualitat que tot estirar a principis de 1906 pintés aquesta mort d'Arlequí. Al Bateau Lavoir segueixen els mateixos aires de Bohèmia, però el taller de Picasso cada cop és més freqüentat i conegut fora del seu cercle d'amics i veïns de la Butte, del Turó. Picasso s'amara de tants estímuls pictòrics i artístics com desfilen davant els seus ulls, per dispars que siguin. Ell també en busca. Al Louvre l'impacten pel seu arcaïsme essencial les escultures ibèriques del segle III abans de Crist acabades d'arribar del jaciment arqueològic de Cerro de los Santos, a Albacete. A Manet el redescobreix com a gegant a la Galeria Durand Ruel i de Gauguin en continua destil·lant lliçons. A Matisse el contempla al Saló dels Independents, on presenta la seva gran obra programàtica fubista L'alegria de viure, que compren els Stein, i no pot esquivar-ne ni l'impacte ni les ganes d'emmirallar-s'hi. I encara no ha oblidat el xoc que li va causar el bany turc d'Ingres a la retrospectiva del Saló de Tardor de l'any anterior. I un dia Vollard li va trucar a la porta i li va oferir 2.000 francs per una vintena d'obres de la seva producció recent. I ell i Fernanda no s'ho van pensar dues vegades a marxar de vacances al sud, a Gósol, llavors un poblet remot dels Pirineus que els havia recomanat l'escultor Casanovas. Feia un parell de mesos que havia deixat estar el retrat que li estava fent a Gertrude Stein, perquè, segons sembla que li va etzibar a la retratada, la mirava, però ja no la veia. És, doncs, amb aquest bloqueig creatiu que va arribar a Gósol,
Un bloqueig tanmateix compensat pel neguit de voler trobar un nou concepte de la representació que trenqués definitivament amb l'il·lusionisme. I aquí, a Gósol, amb la memòria plena de referents no il·lusionistes moderns i també antics, que fossin Cézanne, Gauguin, les escultures ibèriques, les de l'antiguitat mediterrània o l'art romànic pirinenc, aquí, doncs, amb aquests referents a la memòria i la felicitat que li va proporcionar el món rural encara arcaic dels gosolans, Picasso va consumar un gir cap a un nou classicisme de formes sòlides i monumentals, resolt tanmateix amb un llenguatge esquemàtic i antiacadèmic. Un gir que va donar fruits encara més rellevants a la tornada a París aquella tardor, com evidencien aquests retrats per si mateixos. El rostre convertit en màscara suposa el pas decisiu de la representació al signe. Com hem dit abans, la xarxa de Picasso al voltant del Bateau Lavoir es va eixamplant i de mica en mica van entrant nous actors que al seu torn catalitzen en una mesura o en una altra l'experiència pictòrica de l'artista. És el moment del descobriment de l'art negre i oceànic, una passió que Picasso comparteix amb Apollinaire i Matisse i amb nous artistes que se sumaran a la nòmina d'habituals del Bateau Lavoir, com André Derain o Maurice Vlaminck, fubistes de primera hora, com Matisse, immersos, com Picasso, en la recerca d'un nou llenguatge essencial. També és en aquests moments que Picasso entra en contacte a través d'Apollinaire i el col·leccionista alemany Wilhelm Ude amb la pintura de l'autodidacte Henri Rousseau, el duaner Rousseau, l'obra ingènua i de trets infantils del qual, per força, l'havia de treure. A finals de novembre del 1908, Picasso va organitzar al seu taller un banquet en honor seu. El pretext va ser la compra que havia fet d'aquest retrat de dona a la botiga del brocanter i marxant Soulier. Li va costar només 5 francs, menys del que valia el marc. El banquet, que s'ha convertit en mític vist que no hi ha relat sobre el Bateau Lavoir que se'l salti, hi van assistir Leo i Gertrude Stein, Alice V. Toklas, Guillaume Apollinaire i Marie Laurencin, Georges Braque, André Salmon, Maurice Raynal i la seva dona, Augusto Ajero i la seva dona, Germaine i Ramon Pichot, Kremnitz i la seva dona, a banda, esclar, dels amfitrions Picasso i Fernand Olivier. Gertrude Stein va descriure aquella soirée al seu llibre Autobiografia d'Alice V. Toklas. En citarem un tros extens, ho advertim d'entrada, però creiem que paga la pena perquè encopsa molt bé l'ambient. Fernand estava dinant amb nosaltres un dia i ens va dir que s'estava organitzant un banquet en homenatge a Rousseau i que nosaltres hi estàvem convidades. Havia de ser un dia meravellós. Fernand em va parlar molt del menú. Hi hauria arròs a la Valencienne. Fernand havia après a cuinar-lo durant l'últim viatge a Espanya. Tothom estava molt il·lusionat. Hi havia Guillaume Apollinaire, recordo, el qual, com que coneixia molt bé Rousseau, l'havia convençut perquè vingués i l'havia de dur. I tothom havia d'escriure poemes i cançons i es faria molt rigoló, la paraula favorita de Montmartre per dir xerinola. Havíem quedat al cafè del fons del carrer Ravignan per fer un aperitiu i després anar a l'estudi de Picasso a sopar. Jo em vaig posar el meu barret nou, molt elegant, un gran barret de vellut negre amb un guarniment d'un groc brillant. I vam anar tots a Montmartre i ens vam trobar al cafè. Quan Gertrude Stein i jo vam entrar al cafè, semblava que havia vingut molta gent i al mig hi havia una noia alta que es balancejava endavant i endarrere amb els braços llargs i prims estirats. «Què és això?», vaig preguntar a Gertrude Stein. «Oh, és Marie Laurencin. Em temo que ha pres massa aperitius preliminars». Mentre pujàvem amb penes i treballs al turó, Fernand i jo vam veure davant nostre tota la gentada. Fernand va passar davant de la processó que es desplaçava lentament i jo al darrere fins que vam arribar a l'estudi. Era realment impressionant. Havien agafat cavallets de fuster i havien col·locat al damunt taulons i tot al voltant dels taulons hi havia uns bancs. Al final de la taula hi havia la nova adquisició, el Rousseau, cobert de banderes i de garlandes i flanquejat a cada banda per 2 grans estàtues. No recordo quines estàtues eren. Tenia un aspecte molt majestuós i festiu. La paella s'estava coent amb tota probabilitat al pis de sota, a l'estudi de Max Jacob. Max no hi era, però van fer servir el seu estudi per fer l'arròs i per guardar els abrics dels homes.
Les senyores havien de deixar els seus a l'estudi del davant, que havia estat de Van Dongen, i que més tard havia de ser de Juan Gris. Tothom es va seure i va començar a menjar l'arròs. Tan bon punt Guillaume Apollinaire i Rousseau van entrar, van ser àmpliament aclamats. Tothom va ser presentat i tothom es va tornar a seure novament. Guillaume s'aclofà en una butaca al costat de Marie Laurencin. Després de sopar va començar la poesia. Oh, sí, abans d'això, Frederic de la Pena Gil s'havia passejat amb el seu acompanyant habitual, un burro, el van fer veure i se'l van tornar a endur. Van començar els actes. Guillaume Apollinaire es va alçar i va fer una lloança solemne. Ja no recordo en absolut què va dir, però va acabar amb un poema que havia escrit i que va mig cantar, i del qual tothom va repetir la tornada, La peinture de C. Rousseau. Algú altre, aleshores, es va aixecar i va fer un brindis. I llavors, tot d'una, André Salmón, que estava assegut al costat de la meva amiga i que conversava solemnement sobre literatura i viatges, va pujar d'un bot dalt de la taula, que no era gens sòlida, i va deixar anar una lloança extemporània i un poema. Al final va agafar una copa gran i va veure tot el que hi havia dins. I llavors, tot d'una, va perdre el cap, borratxo del tot com estava, i començar a barallar-se. Tots els homes el van agafar. Les estàtues van trontollar. Braque, un jove alt i fort, en va aguantar una amb cada braç i es va quedar aguantant-les mentre el germà de Gertrude Stein, un altre jove alt i fort, va protegir el petit Rousseau i el seu violí perquè no es fessin mal. Els altres, capitanejats per Picasso, perquè Picasso, tot i que és baix, és molt fort, van arrossegar Salmón a l'estudi del davant i el van deixar tancat amb clau allà dins. Tothom va tornar i es va seure novament. A partir d'aleshores, la vetllada va transcórrer pacíficament. Marie Laurencin va cantar en una veu suau algunes meravelloses antigues cançons normandes. La dona de Gero va cantar algunes meravelloses antigues cançons llemosines. Picasso va ballar una esplèndida dansa religiosa espanyola en la qual acabava transformant-se ell mateix en un Crist crucificat estirat a terra. Guillaume Apollinaire es va tensar solemnement a la meva amiga i a mi i ens va demanar que cantéssim algunes cançons autòctones dels indis americans. Cap de les dues no ens hi van veure amb cor, en gran pesar per part de Guillaume i de tota la colla. Rousseau, amable i encantador, va tocar el violí i ens va parlar de les peces que havia escrit i dels seus records de Mèxic. Tot plegat va ser d'allò més relaxat i pels vols de les 3 de la matinada tots vam anar a l'estudi on havien deixat Salmón i on havíem deixat els barrets i els abrics i els vam agafar per anar-nos-en a casa. Allà, ajagut al sofà, hi havia Salmón, que dormia tranquil·lament i al seu voltant, mig fets malbé, hi havia una capsa de cerilles, un petit bleu i la meva fantasia groga. Ja us podeu imaginar els meus sentiments fins i tot a les 3 de la matinada. Malgrat tot, Salmón es va despertar i es mostrà molt encantador i educat i tots vam sortir al carrer plegats. Tot d'una, Salmón va deixar anar un crit salvatge i arrencar a córrer turó avall. Gertrude Stein, el seu germà, la meva amiga i jo, tots en un taxi, vam portar Rousseau a casa seva. La narració del banquet ens ha descavalcat una mica del fil que seguíem, però el reprenem sense problemes. Érem en el primitivisme modern acabat d'encetar, al qual Picasso hi va sumar l'art de cultures extraeuropees. Durant 9 mesos va treballar en silenci en una gran tela que, vist retrospectivament, es pot dir que va fer entrar el Bateau Lavoir a la història per la porta gran. Parlem, és clar, de les Demoiselles d'Avignon. Revelem primer què en va dir Picasso sobre el títol, sovint motiu de debat. Al començament es deia el bordell d'Avinyó. Sabeu per què? Avinyó sempre ha estat un nom molt familiar per mi. A Barcelona jo vivia a 4 passes del carrer d'Avinyó. És en aquest carrer on comprava el paper, els colors. Això a banda, com sabeu, l'àvia d'en Max Jacob era originària d'Avinyó. Una de les dones era l'àvia de Max, l'altra, la Fernanda, una altra, Marie Laurencin, totes en un bordell d'Avinyó. Si bé la idea inicial rere aquestes demoiselles era el tema de la toaleta femenina, Picasso de seguida va imaginar 5 dones en un bordell, que és on, de fet, un podia trobar dones nues, en paraules seves. Els nombrosíssims esbossos i estudis que va dedicar a aquesta obra permeten resseguir-ne amb detall el procés de creació, de manera que sabem que la primera idea
per tal de reforçar justament l'escena de bordell, era incloure-hi dues figures masculines, un estudiant que entra per l'esquerra i un mariner al centre assegut a una taula on hi ha un porró i unes tallades de carbassa. També sabem que des del principi Picasso no renuncia al llenguatge primitivista, que ara veu tant de la font ibèrica com de la negra. Sembla que un dels motius que el portà a abandonar aquesta primera idea fou veure el nu blau record de Biskra de Matisse i les banyistes de Derain al Saló dels Independents al març de 1907. Com molt bé explica l'expert picassià Pierre Daix, Picasso es va adonar que li calia, i cito, passar del vocabulari primitivista a una veritable sintaxi primitivista, a una manera deliberadament primitivista de pintar. Una cosa que implica dur fins al límit l'art de pintar per tal que la pintura esdevingui tota ella un bordell. L'eliminació dels dos clients, i cito, deixa finalment l'espectador nu davant de les 5 noies que l'interpel·len mentre es mofen de les regles de la pintura. Les demoiselles són, en aquest sentit, el grau zero de la pintura. I segurament per aquest motiu molts dels que van passar pel taller del Bateau Lavoir a veure-les les van rebre com un cop de puny a la cara. Ni Apollinaire, ni Leo Stein, ni Derain, ni Matisse, ni Braque van saber veure'n el caràcter revolucionari. És llegendària ja l'exclamació de Braque. És com si ens volguessis fer menjar estopa i beure petroli per escopir foc. En canvi, qui sí que va saber veure de seguida que darrere aquella tela hi covava una gran transformació va ser un marxant alemany que acabava d'obrir una petita galeria a París, Daniel-Henri Kahnweiler, que aquell 1907 va trepitjar el Bateau Lavoir per primera vegada i n'acabaria sent un habitual més. Com vam poder veure fa un parell d'anys a l'exposició que li vam dedicar aquí, Kahnweiler ha passat a la història com el marxant i principal valedor del cubisme i com l'home que va transformar la professió de marxant de quadres a la de galerista tal com l'entenem avui dia. Kahnweiler es va guanyar de seguida la confiança d'aquells joves que maldaven per obrir noves portes a la pintura i és així com a la seva galeria va començar a exposar les obres de Derain, de Van Dongen, de Vlaminck, de Braque. Va començar també a comprar-li pintures a Picasso, que després de les Demoiselles continuava aprofundint en aquest radical primitivisme. De mica en mica, la galeria de Kahnweiler es va convertir en un punt de trobada d'aquests artistes que a la tarda s'hi deixaven caure per fer-hi tertúlia. L'amistat de Braque i Picasso s'intensifica gràcies a això i, sens dubte, també a les visites que es fan als respectius tallers. Braque, de fet, vivia molt a prop del Bateau Lavoir. Molts dies baixaven plegats de Montmartre per anar a la Petite Galerie, que així es deia la galeria. Kahnweiler va ser molt hàbil, atraient tot un seguit de col·leccionistes amb gran poder adquisitiu cap a aquesta nova pintura. Russos i alemanys, en particular, Shukin i Morozov, Willem Ude o el suís Hermann Rupf i el txec Vincent Kramar, però també francesos com Olivier Sancerre o els mateixos Stein. De manera que en molt poc temps les penúries econòmiques d'aquests artistes, no només de Picasso, en general de tots aquests artistes, van deixar de ser tan apressants. El 1908 coincideix que tant Picasso com Braque sotmeten per separat l'obra de Cézanne a una relectura profunda. De fet, Braque ho havia començat a fer la tardor del 1907 en la seva primera estada a l'Estac, indret cézannià per excel·lència, que intensificarà l'estiu següent amb una segona estada. Les obres que hi farà seran exposades precisament per Kahnweiler al mes de novembre. La incomprensió davant teles com aquestes, en què l'espai és construït torpedinant les regles de la perspectiva tradicional i la composició presenta una geometrització acusada, fa que el crític Louis Vauxhall encunyi la paraula cubisme per referir-s'hi. Braque menysprea la forma i ho redueix tot, llocs, figures, cases, a esquemes geomètrics, a cubs.
Som en el moment de l'anomenat tradicionalment cubisme cézannià, en què Braque i Picasso estableixen entre ells un diàleg interposat per les obres respectives i cerquen en Cézanne respostes a problemes pictòrics concrets i complexos. El procés de creació d'aquesta tela de Picasso, que va durar gairebé un any, resumeix com cap altre aquest moment de recerca i evolució compartida. Picasso la va començar a la manera primitivista de les Demoiselles i no la va donar per acabada fins després que tornés Braque de l'Estac el 1908. Picasso no la dona per acabada, doncs, fins que no hi ha volcat la lliçó del constructivisme cézannià. Aquí arrenca la famosa cordada Picasso-Braque, una corda que els havia de mantenir junts i assegurats en l'aventura cubista encara uns quants anys més, fins que va esclatar la Primera Guerra Mundial. A la primavera de 1909, Picasso va tornar a Catalunya. Va anar a passar l'estiu a Horta de Sant Joan i no va tornar a París fins al setembre. A Horta, Picasso va portar la geometrització un pas més enllà, descomponent analíticament els volums en facetes que s'interpenetren i convertint la perspectiva espacial en punts de vista simultanis i divergents. Braque, per la seva banda, treballava en la mateixa direcció. Havien donat a llum un nou llenguatge. A la tornada d'Horta, Picasso i Fernand Olivier van deixar el Bateau Lavoir. Es van mudar a un pis més acomodat del Boulevard de Clichy, encara a Montmartre, però. L'estratègia comercial de Can Vaila donava els primers rendiments i les cases dels col·leccionistes començaven a omplir-se de les obres cubistes de Picasso i de Braque. El Bateau Lavoir havia complert amb escreix la seva funció de laboratori central en expressió de Max Jacob. Començava tota una altra època. I encara, abans d'acabar, afegirem que als anys 40 del segle passat, Picasso va voler que la seva companya, Françoise Gillot, conegués el Bateau Lavoir. Explica Gillot al seu llibre de records Viure amb Picasso que l'artista, que li parlava sovint amb gran nostàlgia del Bateau Lavoir, li havia dit que allà era on tot havia començat. És fàcil que per a un Picasso que llavors ja superava la seixantena, el record dels anys de joventut viscuts intensament al Bateau Lavoir estigués tenyit d'una aura quasi mítica. Allà va començar tot, podria ser la primera frase d'una teogonia. Sigui com vulgui, el fet cert és que, ens agradin o no els mites fundacionals, el Bateau Lavoir va veure infantar el cubisme. I és innegable, més de 100 anys després, que aquell naixement va marcar un nou començament per l'art occidental. I això ja no ho sosté Picasso, sinó que la història s'ha encarregat de donar-li la raó. Moltes gràcies. Si hi ha preguntes, comentaris. Hola, moltes gràcies, molt interessant. Una pregunta, no sé si ho he entès bé. Voleu dir que el primitivisme de Rousseau va portar a Mademoiselle d'Avignon? Més o menys? No exactament. De fet, Gràcies. nosaltres no hem parlat tant de primitivisme en el cas de Rousseau. Hem parlat més D'art naïf. d'art naïf, infantil. exactament. En tot cas, el que sí volíem explicar és que tots aquests diferents corrents antiacadèmics de signe primitiu doncs són els que Picasso fica a la maleta, sacseja, o fica a la coctelera, sacseja, diguem, abans de donar a llum a les Demoiselles d'Avignon.
ningú s'hi anima. Els hem deixat estabornits. Exacte. Meravellosa. Uf, Molts perdona. llibres, Que d'on, de molts dic llibres que torno a diferents. preguntar jo, que disculpeu, que d'on heu tret aquesta informació amb aquesta recerca tan gran de fotos, no sé, si podeu dir, explicar una mica més el treball vostre. De molts llibres que es poden consultar a la biblioteca del centre de recerca d'aquí, al museu. exacte. De fet, hi ha alguns llibres que aborden específicament el Bateau Lavoir, com un llibre de Janine Guarnó. si no m'equivoco. Però després, per exemple, hi ha també els llibres, lògicament, totes les biografies que aborden, les biografies de Picasso, lògicament, Richardson d'Ex. exactament. Després hi ha els llibres, les biografies, Catàlegs centrats d'exposicions centrades en determinats sí. Períodes de la producció picassiana. Bé, perdona, perdona. no, era això, per suposat també. No, és que ara jo el que estava pensant també, per exemple, en memòries dels protagonistes, aquells que n'han deixat, lògicament, no? Com Andrés Salmón, per exemple. Fernando Olivier. O Fernando Olivier. O sigui que... Sí, i finalment, fins i tot això, no? En una novel·la, com l'autobiografia d'Alice Betocles, també hem pogut rescatar aquest episodi, no? O sigui que hem anat... Ha estat una bona passejada, no? Clar. A veure, hem de dir que en aquests, que amb això, com deia la Núria, no? Doncs en els catàlegs dedicats a, evidentment, aquestes fotografies, doncs, algunes d'elles hi són. Pensi que en el Museu Picasso de París, als arxius, doncs, hi ha moltes fotografies, per exemple, concretament aquesta que tenim ara a la pantalla, no? Doncs es pot trobar en els arxius del Museu Picasso de París, però el que sí que li volia dir és que avui dia vostè posa a Google Picasso Bateau Lavoir i veurà algunes de les fotografies, imatges que hem passat. Vull dir que aquesta fotografia, que l'original, que la còpia d'època està al Museu Picasso de París, però tanmateix circula per internet. No n'hem trobat més. No n'hem trobat. Això no vol dir que no hi hagi, però no n'hem trobat. Sí. Sí, segons com tu miris, sí, és veritat. També és cert que no es filmava abans com es filma ara, que ho filmem tot, no? Fins i tot el que mengem. Sí. Sí, clar, però potser aquí s'hauria de fer, que nosaltres no hem pogut fer, una recerca en arxius de França, potser anant a... Arxius que vés a saber que potser no es poden trobar en línia, perquè molts dels arxius tenen els seus catàlegs en línia, però no tots. Clar, nosaltres, per exemple, aquesta filmació l'hem trobat en línia. És de la INA, sí. No... Si no hi ha cap més pregunta, doncs moltes gràcies.